Bon vespre, benvinguts al Museu de l'Hospitalet en aquesta conferència que fem avui dedicada a la història del Canal de l'Infanta de 1819 fins a 2025. El conferenciant que ens parlarà i que ens acompanya el coneixem tots tan sobradament que quasi que val més que m'hi presenti. Es diu Ireneu Castillo i, com sabeu, és una persona absolutament apassionada de la història del patrimoni de l'Hospitalet i, a més, és un grandíssim divulgador amb una gran capacitat de donar a conèixer la història i el passat i el patrimoni a la gent. I això és una cosa que des del museu valorem moltíssim. Per tant, estem molt contents de poder donar-li avui l'oportunitat que ens expliqui aquesta història. I no parlaré jo, parlaré ell. Sí, bueno, a veure, després de que com m'ha deixat aquí, aquest home m'ha deixat aquí la mar de bé, i he vist que genera això més expectació que la Rosalia, doncs anem a explicar una mica de la història del Canal de l'Infanta. A veure, suposo que més o menys ja el coneixeu, però possiblement no coneixeu tots els detalls de la història del canal. Un canal que ens hem trobat que, bueno, ha tingut una importància cabdal, que és la història d'Hospitalet, però no només d'Hospitalet, sinó també de tot el Baix Llobregat, de Barcelona i de fet de tota Catalunya. Si anem a mirar, o sigui, segons quins detalls són molt interessants, però resulta que si tu ara li preguntes a qualsevol que passi pel carrer, no coneix ningú. O sigui, dius, com pot ser una infraestructura tan vital pel que és la ciutat i resulta que no la coneix ningú? Què ha passat aquí? O sigui, aquí hi ha hagut alguna cosa, quina amnèsia hi ha hagut pel mig? Hi ha alguna mà negra que ho hagi volgut amagar i tot això? A veure, no hi ha hagut una mà negra, però sobretot el que podíem dir és que nosaltres mateixos ens hem volgut oblidar-nos d'aquesta infraestructura. I ara veurem més o menys el per què. Si m'enrotllo molt, em talleu, perquè és que si no, si em començo a explicar tots els arxius del Canal de l'Infanta, estem fins a demà. I aquí el senyor m'aixecarà viu. Sí, directament, ja em deixeu, ja. El que dèiem, l'Hospitalet és una ciutat que ara per ara tothom el coneix pràcticament o per la Florida o per Bellvitge, Gornal, Collblanc, Torrassa, Ceuta també, però bueno, és això. I el que la gent no endevina és que, de fet, el Canal de l'Infanta ha estat de tal importància que fins i tot passem per sobre d'ell i no sabem ni què hi és. O sigui, però no només en aquest sentit, sinó aquí veieu un carrer normal i corrent, però el 1973 era així. O sigui, vol dir, això és el carrer Pintor Sorolla, al costat del metro de la Torrassa, de l'estació del metro de la Torrassa, i passava per allà, o sigui, passava per darrere del que és la Tecla Sala, i bueno, es dirigia cap a Barcelona. Però ara l'únic que podem trobar és un carrer normal, aquesta imatge és una mica antiga, estem dient del 19, del 20 o coses així, i ara només ho podria saber per les tapes de claveguera que hi ha, que posa Canal de l'Infanta. Si no n'hi ha això. O sigui, no sap ningú que era així en aquell moment i que en el seu moment es va tapar i tenim això. Però bueno, per què va ser tot això? Sí. El Canal de l'Infanta hem de comptar que existeix. Encara existeix. El que passa que s'ha convertit en una claveguera. En una claveguera. O sigui, però si es volgués recuperar tot el traçat, es podria recuperar de punta a final. Es podria recuperar, però s'ha anat tapant per trossos i llavors s'ha convertit en una claveguera. A veure, el Canal de l'Infanta és un canal de transport d'aigua, diguem que de regadiu, que comença a la Casa de Comportes de Molins de Rei, continua per Sant Feliu, Sant Joan d'Espí, Cornellà, Hospitalet, fins a Barcelona. Té un total nominal de 17.420 metres, 17 quilòmetres 420 metres. I començava la presa d'aigua que prenia del Rec Vell, diguem que del canal que arrenca des del Papiol fins a Molins de Rei, que això ja en parlarem ara, comença la concessió, comença en el que és la Casa de Comportes de Molins de Rei.
que està al costat del pont que travessa el riu Llobregat. Doncs d'aquí continua, doncs passa per aquests pobles, arriba fins a Barcelona, que en el seu moment era Sants, i arribava doncs, el que era a peus del Morrot, del far del Montjuïc, doncs anava a petar allà l'aigua. Ara es veu que acaba per aquesta banda, perquè és que resulta que cap als anys 60 doncs, va guanyar 600 i pico metres a la costa. I de tal forma que el lloc on desembocava ara queda 600 metres terrantins. El Real Canal de la Serenísima Infanta Doña Luisa Carlota de Borbón, que aquest és el nom oficial. El rec. Sí, la gent que deia el rec, que deia el canal, no deia Canal Q perquè clar, dia aquell nom, això, però és el nom oficial. I per què aquest nom? Per què? Tranquil·la, que ja arribarem a això, si no avancem massa. Doncs bueno, té com hem dit, 17.420 metres de longitud, una superfície irrigada de 4.517 hectàrees. També hem de dir que aquest és el màxim teòric que podia arribar a regar. Tenia una secció rectangular, o sigui, estem dient un rectangle igual, una amplada d'entre 4 metres al començament, sobretot a la zona de Molins, i 2,5, 2 cap al final, cap a la zona de la zona franca, i amb un calat d'1,5 metres de profunditat. Això donava per un cabal de 4.200 litres per segon en capçalera, que avui, que tot encara funciona, encara s'utilitza per regar segons quins tipus segons quines zones de tocar del riu. Aquí a Hospitalet, la zona de Cal Trabal, la zona de Sant Feliu, Sant Joan d'Espí, que estan tocant el riu, encara fan servir l'aigua del Canal de la Infanta. I l'aigua del Canal de la Infanta prové del riu Llobregat. És d'una presa que hi ha més a dalt i a partir de Molins de Rei passa en aquesta canalització. La seva construcció és amb maons. Es va buscar el que fos la cosa més barata. O sigui, en aquell moment, clar, evidentment, a trossos és fet amb maons, amb d'altres amb pedra de Montjuïc i Sant Just, que ve a ser més o menys la mateixa, i després també excavació directament a terra. I dius, excavació de terra? Dius sí, perquè com passa per zones que són tot argiloses, són argiles vermelles, són totalment impermeables. I fins a cert punt és inclús més impermeable que no pas la zona de maons i no de les pedres. Llavors era més barat fer simplement una rodera per allà pel mig i llavors que passés. Llavors per això que anàvem buscant sobretot el que era el més barat. El desnivell de la capçalera i la desembocadura són de 13 a 65 metres. De fet, a grosso modo, podríem dir que tot el que és el canal passa pel que és la cota 22, pràcticament fins a Santa Eulàlia. Després allà ja comença a baixar. Però bueno, per fer, diguem que a grosso modo, des del 22, que comença a Molins de Rei, fins a la cota 0, que és on desemboca, que no desembocava a cota 0, a 3 i pico, després es despanyava. Doncs tenia un desnivell de 13,35 i tenia un pendent de 0,0018%, el que vol dir 18 centímetres cada quilòmetre. O sigui, simplement havia una molt petita desnivell, que la idea era justament per evitar que agafés massa embranzida, perquè si no agafa molta velocitat i no hi ha qui la controli. Llavors tenien un cert desnivell per controlar perquè no feia això. Clar, això què implicava? Doncs que havien de fer ponts, total es van construir 45 ponts en tot el seu traçat, i que aquesta diferència de desnivell es feia mitjançant 16 salts, ubicats en zones estratègiques. En comptes de fer-ho proporcionalment, el que feien és que era pla i per salvar aquella distància es posaven un salt i llavors continuaven amb pla. Com hem dit, era pràcticament tot en obert, excepte 1.358 metres que estaven trams en mina, que estaven de fet eren excavats en terra. O sigui, a pic i pala, allà els homes feien el forat i continuaven. És sobretot, el més gran és el 794, que és el tram de Sant Feliu urbà, que ja en el seu moment es va continuar. Estem dient que es va construir entre el 1817 i el 1819. De fet, la finalització va ser el 1820. I el projectista va ser Tomàs Soler i Ferrer. Amb el pressupost, com passa sempre, en principi eren 3 milions de reals,
que si el traduïm a números d'avui serien sobre uns 6 milions d'euros, una cosa així, que ja Déu-n'hi-do. Però bueno, casualitats que té la vida, que no se sap mai, resulta que el pressupost final va ser de 4.350.000 francs. O sigui, estem posant que va arribar pràcticament a 9 milions d'euros a la sala d'avui. O sigui, que el que veiem avui, o sigui, ja passava... Passa tot arreu. Passa. Sí. Bueno. Clar, però abans de fer el rec en si, doncs, bueno, van haver molts intents anteriors a fer-ho. No. Quan es va fer, va ser la primera vegada que va aconseguir reeixir. Perquè la idea ja venia de molt de temps enrere. De fet, l'aigua que pren del rec vell, que va a Molins de Rei, doncs havia de ser un canal que partís des del Papiol i arribés fins a Barcelona. Però el que passa que, clar, es va quedar sense calés, diguem que la corona no donava més de 5 i es va quedar fins a Molins. Ojo, es diu Molins perquè arrel del rec van posar tota una sèrie de molins i llavors va agafar el nom de Molins de Rei. Per això. Però no van poder continuar-ho cap endavant. Després van haver-hi molts intents, 1554, 1568, 1723, 1805, fins i tot, que hi havia ganes i hi havia necessitat d'aquest canal. Sobretot per fer-ho, perquè clar, estem parlant que era un delta i bueno, es podia cultivar. Clar, fins a llavors, el que hem de mirar és que el que es cultivava en tot el que estem dient de la zona regada pel canal de la Infanta, doncs era bàsicament de secà. Fins i tot a les zones, diguem que deltaiques i coses així, perquè de fet el riu, sí, podies tenir-lo al costat, però en el moment que estàs una mica ficat dins, t'apartes una mica del riu, l'aigua del riu ja no t'arriba, si no és que ve per inundacions. Si no, clar, allà no podien regar, necessitaven una infraestructura per poder portar a això. Perquè fins a llavors l'únic que podien donar, fins i tot les zones deltaiques, era blat, ordi, civada, cigrons, llenties, pèsols, clar, tot de secà. Vinya, peres, figues, pomes, històries d'aquestes de subsistència que no donaven així com per fer molt, diguem que molt de mercat. Una agricultura de mercat no permetia. Tot i que les terres eren molt importants. Eren molt importants i molt fèrtils. Però, hélas, el problema s'ho van trobar a principis del segle XIX, que van ensopegar una època de sequeres molt dures que a sobre impedien que els cultius de secà poguessin avançar. Clar, si ja el riu ve ple d'aigua però tu no pots aprofitar-lo, del cel no plou i a sobre es trobaven amb la guerra del francès, que la línia de Llobregat va estar durant molt de temps estable, sent zona de batalla, clar, els pagesos que vivien tot al voltant del riu, doncs, perquè no hi ha format, de tal format, aquí hem de posar alguna cosa perquè el riu baixa aigua. Clar, o sigui, era allò de m'estic morint per falta d'aigua per regar els meus conreus, però resulta que no tinc cap infraestructura que em porti l'aigua, tot i tenir l'aigua a prop. Llavors es poseu en moviment, no? Clar, llavors aquí entrem a Ferran VII. Ferran VII el que tenia era que la corona tenia la llei d'exclusivitat reial en la construcció de canals de reg. O sigui, volia dir que ningú altre podia construir un canal si no era la corona. Clar, la burgesia de per aquí va començar a apretar i dir, escolta, que si no aquí ens morim de gana i aquí necessitem per treure tots els cultius, o sigui, és que no hi ha forma. I diguem que la corona no donava el seu braç a tòrcer, perquè, clar, si donaven el seu braç a tòrcer significava que perdien calés, la corona perdia calés. Perdien ells, o sigui, el rei era el que perdia els calés, no la resta de la gent. Llavors, no volia donar permisos. Que per això tots els altres projectes que havien fet no havien tirat endavant perquè tenien sempre el pes, diguem que la prohibició per part reial. En aquest cas, arrel de tota
de tot això, doncs van aconseguir, a pressió de la burguesia per aplicar millores als regadius, doncs van aconseguir que la llei d'exclusivitat de construcció de canals, diguem que es derogués. Clar, doncs allò ja va ser obrir el cel, no? Tirar cap endavant. Llavors aquí tenim la figura de Francisco Javier de Castaño, capità general de Catalunya. En aquest cas, aquest personatge, que va ser un heroi durant la guerra del francès, o sigui, va ser l'heroi de la batalla de Bailén, i llavors el rei el va traslladar aquí com a capità general, doncs va veure aquesta necessitat diguem que de tirar endavant el que era el canal de la Infanta com a tal, que en aquell moment no tenia ni el nom de canal de la Infanta ni s'enllorava. Llavors, en el moment que es va donar, diguem que es va derogar la llei aquella, doncs els va faltar temps per poder tirar-lo endavant. El projecte el van encarregar Tomàs Soler i Ferrés i a l'inici de les obres van començar l'11 de setembre de 1817. Es va trobar de tot. El pobre home es va trobar de tot. O sigui, problemes tècnics, problemes de finançament, morositat, perquè també això, cada propietari havia de pagar en proporció de les terres que irrigava. De tal forma que si no pagaven, doncs no havia calés per tirar endavant això. I clar, si resulta que, per exemple, els d'Hospitalet pagaven, però els de Cornellà no, si et passava pel mig, doncs aquests estaven fotent-se perquè resulta que, o sigui, uns cagaus del Cristo. O sigui, riu-vos de la vostra edifici, de les reunions de veïns i tot això, que això era pitjor, perquè fins i tot hi havia sabotatges i al final tot hi havia una desconfiança neta, o sigui, això pitjor que la Sagrada Família, això no s'acaba mai. Això no s'acabarà mai. Clar, a sobre, els més potents, diguem que els terratinents més potents eren els que posaven més calés i no veien que això avancés. Clar, a veure, això s'ha de fer perquè s'havia de fer. I llavors entra aquí la doña Infanta Luisa Carlota de Borbón, que és la que va fer el nom, però bueno, ara no veig el per què. En principi, doncs, clar, per aconseguir salvar tota aquesta desconfiança que hi havia, doncs el que es va fer a la Junta del Canal se'ls va córrer, dir, ja que aquesta senyoreta, perquè aquesta... A veure, no hem de confondre la Infanta Carlota de Barcelona amb aquesta Infanta Luisa Carlota de Borbón. Més que res perquè aquella és Infanta Carlota Joaquina, que era germana de Ferran VII, i aquesta és la seva nebuda. Perquè era la filla d'una altra germana de Ferran VII, que es deia Maria Isabel. O sigui, el que passa que una és Luisa Carlota i l'altra Carlota Joaquina. I la gent s'hi confon amb Infanta Carlota i fins i tot hi ha mapes que es diu Infanta Carlota, canal de l'Infanta Carlota, o Infanta Carlota Joaquina. És aquesta. Que era una nena de 15 anys, que venia de Nàpols, que s'havia casat, i llavors venia des de Nàpols i aprofitant que arribava a Barcelona... Sí, no estic intentant tancar-ho, estava provant que funcionés. No, és que no és això. No sé tancar. Doncs resulta que ja aprofitant l'avinentesa que havia de venir des de Nàpols fins a Barcelona, doncs diu, mira, ara que ha de passar per aquí, de cara a la carretera de Madrid i tornar cap a Madrid, doncs que faci diguem que els paravents de donar el tren de sortida del canal de la Infanta. Per això s'inaugura el 21 de maig del 1819, en aquell moment, tot i que no estava acabat. És a dir, el 1819 el canal de la Infanta només arribava, o sigui, de rec era efectiu, fins al que era a la Riera dels Frares, aquí on està el cementiri d'Hospitalet. Fins allà arribava. Després, tot el que era la continuació fins al final no va acabar fins a l'any següent. Però bueno, ells el que volien era aprofitar el pas de la senyoreta aquesta, que era una nena de 15 anys. I bueno, com a tal se li va passar. Va arribant allà, doncs va dir, hola, jo dono per inaugurat. I va agafar la calessa i se'n va anar. Això és la Casa de les Comportes, de Molins de Rei. Molins de Rei, sí. A partir d'aquí ja va donar el tren de sortida, doncs, que és el canal, i va començar a fer-se servir des d'aquell moment.
Doncs es va aprofitar, sobretot, posar els salts, de seguida es van aprofitar per fer-ho servir com a molins. O sigui, de seguida se li va donar un ús industrial. A part de que era diguem que, de cara al reg, que era agrícola, bàsicament, es va veure la possibilitat de posar molins, ja fossin de paper, cerealístics o d'altra mena, en el seu traçat, sobretot en els llocs on hi havia els salts, perquè era una forma d'aprofitar l'energia hidràulica que hi havia en aquell moment. El 22 es va posar un molí farinet, el 23 un altre molí, el 23 comença un plet, això amb molins de rei, perquè resulta que, clar, en veure que allò funcionava, els que donaven a l'aigua del reg, diguem que els propietaris del reg vell, volien que amb aquella aigua que ja no volien, que ja ho deixaven anar i que llavors era el que agafava el canal de la Infanta, volien cobrar. No, és que l'aigua és nostra. Doncs clar, visto el negocio, pues tirem endavant. I llavors aquí ja posen un plet conforme que dius, bueno, a veure, no. O sigui, i al final van estar molts anys, però fins que va quedar clar que l'aigua aquella era excedent d'aigua, el que feien servir ells, i que llavors no podien reclamar res per aquella... Però bueno, plets amunt, plets avall. El 1847 es produeix una sessió de salts, i el problema que tot el temps és que Ferran VII s'havia anat arrel del francès i tal, i tenim el trienni liberal, i després quan torna resulta que, clar, de lo dicho, nada. O sigui, tot el que havien aprofitat per fer durant el temps que no hi era ell, ho dona per mal fet, i torna tot el que veia. De tal forma que tota la derogació aquella per la llei de canals, per la construcció de canals i tot això, es tira enrere. Clar, comença tota una sèrie de problemes perquè, clar, els comença a demanar tota una sèrie de taxes i impostos que a posteriori, o sigui, clar, els hi reclama tot el que els hi faltava des del temps que l'havien fotut fora. Que ja conforme que, clar, comença, allò és un cacau, simplement és un cacau. Llavors, per exemple, la propietària passa a ser la propietària dels salts, els imposa una taxa per haver arrendat el salt sense permís, que dius, clar, la legalitat era diferent, però clar, quan va entrar ell, no, la legalitat era la meva. No, i llavors comença tot això. Propietaris de taxa, els propietaris es posen una taxa d'un ral de billó per mujada, una mujada, si no teniu molta idea, són 4.896,5 metres quadrats, mitja hectàrea, o sigui, mig camp de futbol, si voleu així, que es creu que és el temps, us deia, que era l'espai que llauraven 2 bous en un dia. Llavors és això, i això és una mesura que venia pràcticament rebutada dels romans, o sigui que tenia molt de temps. Però bueno, llavors els hi posa una taxa. Això sí, s'accepta el nom de Canal de la Infanta com a tal, perquè li van voler posar. En principi el canal s'havia de dir Canal de Castanhos, justament perquè era l'home que va posar fins i tot calés de la seva butxaca perquè el canal tirés endavant. Però en vista que hi havia tant merder i tant falta de confiança en que es construís i tot això, llavors es va voler, diguem que, batejar amb el nom de Canal de l'Infanta en honor d'això. Sí, i això sí que ho va acceptar, això cap problema. Ja ho canviem i posem això, cap problema, això sí. Però bé, tota la resta, de tot titularitat de la Junta del Canal dels Salts, previ pagament de 12.000 rals anual. Però què passa? Que, clar, volien treure calés de la corona, que al final, durant 9 anys, va estar en suspensió de pagaments. O sigui, allò no se sostenia per enlloc i van estar 9 anys sense pagar. Ni a un ni als altres, però cobrant sí. De mentre, tot això, doncs, això no va impedir que el reg continués regant i que es pogués aprofitar tot això. Es pogués aprofitar, diguem que a nivell dels terratinents i dels propietaris, que pogués tirar endavant i poder regar i poder treure un profit d'aquella zona. Doncs, a 1836 es ven el salt Rosers, 1849 ven de salt,
Paral·lelament, el 1854 es construeix la línia de tren Barcelona-Martorell, que llavors van veure també l'oportunitat per treure els productes mitjançant el tren. Llavors va ser un avantatge. I clar, i a l'altra banda del riu, com van veure que el negoci funcionava, diuen, nosaltres volem també el nostre. Clar, era això, si no veu que era aquella banda, doncs el 1855 van començar la construcció del canal de la Dreta. I llavors van posar tot el delta del Llobregat, el van posar en rec. El 1855 es ven al Salt Basté, que és on està el centre d'estudis. On està ara el centre d'estudis, a sota hi ha un salt. Tecla Sala. Sí, el Tecla Sala, on està, diguem que al costat, o sigui, a baix, que encara queda un salt dels pocs que queden de tot el tram, doncs encara estan allà, el que passa que està convertit en una claveguera i si vols entrar a baix has d'entrar amb mascareta perquè ja no hi ha Cristo que entri. O sigui, es podia recuperar arribat al cas perquè encara es manté tot el que hi havia, la infraestructura que hi havia, però no es pot. I bueno, total, el 1869 doncs, ja se'n va Isabel II i se suprimeix el Real Patrimonio i ja més o menys la cosa torna a la normalitat que ja veu. Perdona, quan poses venda del sal, el que sigui, que no sé què, és que els propietaris compren en el rei no, aquí se suposa, aquí hi ha un merder de cal Cristo. Resulta que, clar, se suposa que el canal era de la infraestructura del rei, però després li cedeix els salts a la junta del canal per als 12.000, la tassa aquella de 12.000 regals de milió anuals. I llavors que és el que els hi produeix no poder pagar i fer la subvenció de pagaments. Però llavors, més que una venda, el que es tracta és, diguem que, l'usufructe, diguem que l'usufructe d'aquell salt. De fer-lo servir. Exactament. Bé, doncs això. Doncs el 1855 es ven el Salt Basté, que és el que ens dèiem aquest, però també hi ha tota una sèrie d'indústries que es posen a aprofitar els salts, que ens hem comentat. Doncs Can Cartró, o Ferrer i Mora, 1858, Can Cartró, que és a Sant Joan d'Espí. Aquí és el que diem, o sigui, continua la seva progressió i aprofiten el que és tot el que és l'aigua del canal per posar en rec, o sigui, tot el delta. O sigui, hem de comptar que tenia pràcticament la capacitat per a 4.500 hectàrees, o sigui, és una bestiesa. De fet, Hospitalet tenia la més gran extensió, on tenien sobre 2.500 hectàrees, pertanyien, de totes les 4.500 aquestes que hi havia, 2.000 pertanyien només a Hospitalet. Clar, hem de comptar que Hospitalet arribava fins a la platja. Clar, doncs tot allò, això ja era la principal beneficiària del canal. Bé, doncs, a 1880, Molins, doncs es troba que els molins de Molins se'n van a Sant Martí de Provençals, el rec Comtal que tenen a aquella banda, llavors aprofiten, els salts que tenen per aquí tornen a posar-se, doncs, estil com el Ferrer Mora que hem vist abans i tot això. El 1888, doncs, exposició universal, que tot això el que implica és que com tota la zona aquesta és molt rica i molt fèrtil, doncs necessita molta mà d'obra per gestionar. Llavors venen tota una sèrie d'immigrants, de gent de fora, a donar servei a tots els que són els camps. Clar, els poblets eren molt petits, o sigui, igual eren 500-600 habitants, tant un com l'altre, o sigui, de comptar. I llavors comença a venir gent per donar servei a tots aquests camps que estem dient. Bé, doncs, el 1902 ja es treu 1.500 tones de fruita cap a Europa, d'exportació, i entre el 1914 i el 1918 es converteix pràcticament en la horta d'Europa. O sigui, resulta que de tota l'Europa continental era la zona agrícola més fèrtil i més productiva, perquè tota la resta d'Europa estava en guerra, la Primera Guerra Mundial. Llavors, aquí van fer la pela. O sigui, aquí van fer la pela grossa. Llavors, a base d'exportar, exportar.
El 1929 doncs, es produeix l'exposició universal i tot això implica una arribada de quantitat de mà d'obra que no té parangó ni que s'ha de ficar d'alguna banda. De fet, hem de comptar que el 1936 cada dia sortien 40 vagons de carxofes cap a Europa i 100 de enciams. Perquè veieu quina era la producció que era capaç de donar tota la... Estem dient el delta esquerre, d'aquí pràcticament fins a la platja. I Vitge és zona franca. Sí, Vitge és zona franca, tot el que és. Perdó, però això comptes també amb els altres pobles, la producció d'altres pobles? No, això només és d'Hospitalet. Això és d'Hospitalet, que els altres també tenien la seva producció i també la treien, però aquesta és d'Hospitalet, en aquesta zona era autènticament bestial. Perdona, t'has saltat això de l'aqüífer profund? Això és que al Prat hi ha 2 aqüífers? Sí, no, sí, això ja allò que va saltant, al final t'acaba saltant. És el que deies, si m'he d'entretindre en tots els detalls, doncs estem 3 hores, perquè paga la pena, la veritat. Hi ha alguns detalls que són molt interessants. En el 1893, moltes gràcies pel detall, perquè no m'he fixat. El 1893 es produeix el descobriment de l'aqüífer profund del delta del Llobregat. A veure, el delta del Llobregat té un aqüífer que, de fet, si tu agafes una de les gràcies que tenia aquesta zona, i sobretot aquí també, fins i tot aquí a Can Riera, de fet teniu aquí al davant que teníeu el pou i teníeu el safareig i teníeu tot això, i safareig que n'hi ha, i pous i tot aquí, això. És que teníeu una gran quantitat d'aigua subterrània. Exactament. Fins al punt que fins als anys 80, doncs, al lloc on està l'estació del Carriler, l'aigua, estem dient del 82 o cos així, l'aigua estava tan sols a 2 metres de profunditat. Que per això ara tenen tot el problema de... Sí. Tot això són filtracions que es produeixen perquè està per sota del nivell. El que passa que ara la cosa ha canviat. Però bueno, el que és el delta, doncs clar, té el seu aqüífer, que és el que agafa de totes les pluges, tota l'aigua superficial que hi ha allà. Però, clar, en el moment que arribes en aquell no tens més. Però no sabien que a partir dels 50 metres de profunditat hi havia una altra capa, que és l'aqüífer profund, i que a sobre aquella aigua sortia sola. Eren pous artesians. Així com els altres havies de treure l'aigua, diguem que per treure-la, en aquest no. En estar molt profund, tenia molta pressió per el seu confinament dins de les sorres, grapes i que el formen, i sortia sola. De tal forma que, clar, allà on ja arribava de per si al canal de l'Infanta, el que vam veure és que tenia aigua d'oll. Ja no calia portar diguem que del riu. I llavors això va significar, a sobre, que les indústries, sobretot que necessitaven molta aigua i tal, comencessin a posar. A tens la roca, al Prat tens la dam, que dius d'alguna banda surt a l'aigua, l'aigua és de l'aqüífer profund, i tot això va ajudar a que tot el delta esquerre fos un autèntic verger. I de fet, tot això va començar a donar els seus fruits, ja veieu, de forma, diguem que espectacular. De fet, la màxima superfície irrigada es va arribar al 1933 amb 2.710 hectàrees. És el que hem dit. Tenia la possibilitat de fer 4.500 hectàrees, però mai no es van fer totes, perquè no totes es van posar a reg, diguem, perquè els que havien de regar, havien de pagar. Clar, i no tothom estava disposat, els col·lectius, diguem que hi havia alguns que no estaven interessats, o pel tipus de conreu, o perquè no volien, o pel que fos. De tal forma que el 1973 arriba al màxim, ja veieu aquí tot el que és, des d'aquí des de Molins de Rei, fins al Morrot, que estava aquí, era tot una zona agrícola, era tot verd. I això, que en principi està molt bé, va ser justament la seva perdició, perquè va morir pràcticament d'èxit. El problema va venir després que el 36 va vindre la Guerra Civil.
I tot això que estem comptant i que ja donava doncs, com un horitzó de prosperitat, se'n van anar a res. Tot això se'n van anar a res. I què va passar? Quan va acabar la Guerra Civil, a l'únic lloc pràcticament de tota la península, de punts concrets, doncs era la zona del Delta del Llobregat, per tota la seva gran, diguem que zones agrícoles, tota la zona agrícola, i els punts on s'havien posat indústries i que venien rebotats dels salts que eren on s'havien posat les primeres indústries petites en el seu moment i que al final va ser el que va poder donar a la continuació en el temps, doncs, de tot això és el que dona el cinturó vermell diguem que d'aquí del Baix Llobregat i tal, i per això es posen tot això. Doncs bueno, aquest és Camboni, l'antic Camboni, diguem que això seria l'avinguda Josep Tarradellas, com veieu és exactament igual, i aquella banda d'allà correspondria al voltant de la Freixa Llarga i evidentment no tenia res a veure. Clar, aquí veiem que en aquell moment, en aquest temps de postguerra, diguem que els propietaris, que hem de comptar que a partir de 1920 tot això, a partir d'aquí, passa a ser de Barcelona, perquè Barcelona expropia per fer una zona franca que al final no es va fer mai, però ells continuaven fent el seu, el que passa que van passar de ser d'Hospitalet a passar de ser Barcelona, ells estaven continuant. I al 1947 ja veieu per aquí tot el que és el traçat del canal i tota la quantitat de camps que hi havia en tota la zona. Però al 1955 es posa la SEAT. I llavors, a partir d'aquí, es va començar a construir tot el que és la zona franca, va començar a entendre's com si fos un polígon industrial. I com ja havien estat expropiats i tot, va començar a convertir-se tots els camps en indústries i zones industrials. Clar, amb tot això estem dient que tota la immigració va començar a venir perquè era l'únic lloc que funcionava més o menys de tota Espanya. Tret de València, un punt de València, Bilbao, històries d'aquestes. Aquí dient que era un lloc que podia funcionar i la gent venia a saco. Perquè la resta d'Espanya, amb tota l'autarquia i tot això, es morien de fàstic. O sigui, realment, la gent es moria de gana. Llavors, abans de morir allà, arribava un primer i llavors cridava tot, escolta, que aquí almenys no em veuràs de gana. Vale, que aquí tens la necessitat, encara que sigui per carregar sorra del riu. Ho dic això perquè el meu avi venia a carregar sorra del riu a camions, a palades. Amb la qual cosa, cadascú podia fer el que volia. Doncs això comença a desenvolupar-se tot el que són els pobles i tota una sèrie de centres poblacionals al voltant de tot això. I en algun lloc s'han de ficar. Clar, tant a una banda o a una altra, doncs comencen. I què ho fan? A costa dels camps agrícoles. Clar, perquè és el lloc més fàcil de construir i on és més fàcil el negoci immobiliari. Llavors comencen a fer. Doncs aquí veieu a Tanfatjó, aquí a Cornellà, com era el canal, que aquest seria més o menys la imatge que hem vist abans, però des de l'altra banda, o sigui, en comptes de mirar-ho cap aquí, cap allà, això seria, diguem que l'avinguda Josep Tarradellas, des del davant de Camboni, una cosa així, això des de Sant Josep, això és el 1957, aquí teniu la Postmetoda, a Montjuïc, a la Tecla Sala, i veieu aquí per on passa el canal. I això pel mig, a partir de 1964, doncs comença a construir-se Bellvitge. Però el 1968, clar, tot això té un inconvenient. Clar, tanta gent comença a venir, per aquí tant comença a créixer les poblacions, no només Hospitalet, Hospitalet ja sabeu la pujada que va tenir bestial, però tota la resta del Baix Llobregat, la part de Terrassa i tot això, clar, aquesta gent quan menges, molt bé, però quan desmenges ha d'anar a una banda. I llavors, clar, on anava? Al riu. Volia al riu, que és gran i s'ho porta tot.
Què passa? L'aigua que baixava tant per la riera de Rubí com per el riu Anoia eren autèntics famers. I el riu Llobregat, que encara que baixava salinitzat per les explotacions de sal de Cardona, doncs encara es podia portar, encara es podia veure. Clar, quan arribava a la potabilitzadora de Sant Joan d'Espí, allò ja no hi havia Cristo que el parés. I llavors aquí havien de parar, cada 2x3 havien de parar doncs, per treure l'aigua. I llavors en aquell moment encara no tenien el transvasament del Ter, que es va fer el 1974. Clar, això què significava? Que si per culpa del riu de Rubí i del riu Anoia a Barcelona es queda sense aigua corrent, doncs l'aigua que venen cap aquí el derivem cap al canal de la Infanta i el riu Anoia, abans que arribi al riu Llobregat, ho passem també. De tal forma que l'aigua, que per aquí que era neta, que la gent es banyava, que la gent pescava, se banyava, era aigua neta la que baixava. Per allò va passar a ser una claveguera a seu llarg. O sigui, era un autèntic famer, tot el que baixava. Clar, a sobre, per evitar que hi hagués problemes, van agafar tots els retorns, diguem que des de la derivació fins a la potabilitzadora, es van tancar, de tal forma que tota l'aigua que havia de baixar per aquí, perquè tot això eren camps que en principi s'haurien de regar amb aquesta aigua. Sí, no? Ojo, el règim va fer fins i tot estudis, aquests en plan com l'IRTA i tal, doncs que sí que donaven que les plantes creixien perfectament i així, les poderoses, sí, perfectament. O sigui, no tenien cap problema. O sigui, això, però clar, els pagesos que venien per aquí, evidentment sabien que aquella aigua no es podia utilitzar per res perquè portava tots els elements de la taula periòdica menys aigua. I llavors, clar, això no havia Cristo que el portés. De tal forma, que la gent va arribar al cas de començar a deixar, perquè clar, si veu tot això que havia de fer, per aquí, el que diem, aquesta Cambori, el món aquest que estàvem mirant, això s'ha vingut a Josep Tarradellas, seria més aviat com des de la Vila de la Creu mirant cap a Cambori. Clar, tots aquests pagesos que s'havien adaptat més o menys al que és a una agricultura periurbana, gràcies a que tenien l'aigua i que podien fer-ho això, el que no podien era que els hi portés allò una vegada per allà. Llavors que van dir, ja han vist que no podien fer-ho això perquè hi havia problemes, clar, havia problemes higiènics, o sigui, la verdura que treien això tenia tot tipus de bacteris, tenia tot això perquè l'aigua no era aigua, o sigui, era qualsevol cosa menys aigua. Doncs al final van veure que els hi sortia que valien més els terrenys per poder construir edificis que no pas el que podien treure d'aquelles terres. I van començar a vendre-les en massa. I clar, evidentment, allò comença, la urbanització va començar tot això, les sèquies del canal eren clavegueres, ho podeu veure. O sigui, no hi havia ningú que... I cada cop, el que era, diguem que l'agricultura, de cap a caiguda. O sigui, cada cop menys, i cada cop més pisos, perquè era el que donava això. Cada cop venia més gent i resulta que es podia fer negoci amb això. I era més que no el que treien a base de carxofes. A final dels 70, aquesta notícia era del 72, es preciso un recubrimiento de un tramo urbano del canal de la Infanta. Clar, hem de comptar que en aquell moment el règim estava en tota la seva força, tot i que va acabar, se suposa que 3 anys després, estem dia del 72, o sigui, utilitzaven, clar, el fet de que tots els pobles de la rodalia, Hospitalet també, passés al canal obert, però que fos allò una claveguera a cel obert, allò era un focus d'infecció per totes bandes, tot ple de rates, tot ple de merda, lligada amb un cordill per allà per totes bandes, o sigui, no es podia. Llavors era de lesa humanitat demanar que es tapés. Però què passa? Que això no s'utilitzava, no era diguem que per odi contra el canal, sinó s'utilitza el canal, la lluita del canal contra el règim. De tal forma que el fet de tapar
del canal de la Infanta i poder, higienitzar tota la banda, doncs es converteix en una reclamació política. Fins al punt que hi ha alguns periodistes, això ho sé perquè ho vaig estar buscant, i em sortia, per exemple, el tal José Macía, no sé quantes, 14, 15, 16 columnes, totes, però posant a caldo al canal de la Infanta, i si llegiu el que és aquest tipus d'articles, és contra el... Diguem que és una reclamació vetllada contra el règim. De tal forma que això, bueno, però ells reclamaven el que consideraven just, o sigui, el Ayuntamiento se propone cubrir un tramo del canal de la Infanta, no obstante la obra debería cometerse en su totalidad, clar, perquè hem de comptar que això era propietat del canal de la Junta del canal de la Infanta, de tal forma que era privada, no era pública. I llavors havia de ser la Junta del Canal el que havia de parar, o sigui, el que havia de pagar la cobertura. Una cobertura que, clar, si cada cop tens menys pallasos que paguin per això, doncs no arribava. O sigui, no tenia calés per cobrir. Tenia pressió per cobrir-lo, però a la vegada no tenia capacitat per cobrir-lo. I allò es mantenia i, bueno, a sobre ho van aprofitar. Y trobes com històries d'aquestes, no? El canal de la Infanta serà tapado, aunque provisionalmente. Aquestes ja són del 76. Aquests són articles d'això. El nen, que tapen el canal. Això. I per aquí, doncs, los vecinos exigimos la cobertura inmediata del canal. Davant d'això, doncs, agafaven una galla d'aigua, traga, tot això. Perquè, clar, a sobre, si tu tens el canal, que és una claveguera a cel obert, cada cop que aixeques més edificis, doncs, on tires l'aigua? Al canal. O sigui, de tal forma que tot el que era d'altes aigües dels edificis doncs anava això. I si ja portava merda, doncs encara més. Clar, doncs allò no podia. Que llavors és el que hem comentat no sé què, de que la gent se banyava, que no trepitgis, això, que fa molta pudor, que s'acabava caient al criu, que no, això, que l'havien de portar pràcticament a Belvitge, perquè tenia ja havia agafat una escarlatina i a base que havia caigut dins de l'aigua, però bueno. I bueno, el 78, doncs, al final, ja veiem que no hi ha forma de fer-ho, doncs, al final s'expropia i tot el que era propietat, tota la infraestructura que era propietat de la Junta del Canal de la Infanta, doncs passa a ser pública. Però l'Estat passa a ser la propietària de la infraestructura, però la Junta, que encara funciona, doncs és la que regula la gestió d'aquesta aigua. Ara ja ha millorat molt, però, bueno, per totes les circumstàncies que han vingut després. Però, bueno, el 1978 doncs, surt tota l'expropiació de Molins de Rei, Sant Feliu, Sant Joan d'Espí, Cornellà, Hospitalet. Que no són la de Barcelona, perquè resulta que Barcelona ja estava coberta, perquè havia crescut tot el que és la zona franca i tot això, cap als anys 40. Llavors no hi havia pràcticament zona oberta que molestés, diguem-ho així. Aquí veiem el que és la casa de comportes, com funcionava en el seu moment. Llavors aquí havia com un sobreeixidor, aquí tenies el que eren les... Aquí, diguem que venia l'aigua del rec vell, llavors aquí tancaven i llavors quan sobreeixida passava cap a l'altra banda i d'aquí s'anava cap al canal. Clar, en el moment que això s'ha de cobrir i perd tota la seva funció habitual de regulador d'això, doncs el que es fa és fa un bypass directament i es comunica cap a una altra banda. Aquí doncs es cobreix del tot i això s'anul·la. I tot i que a la casa dins encara guarden el que són les rodes de les comportes, no tenen funció. Clar, lògicament això no serveixen per res, simplement han quedat, perquè ara passa el temps. El que diem, aquest era el 1958 i aquesta és del 2012. Evidentment, sembla mentida, és la mateixa zona. Però clar, aquí cualquier parecido con la realidad es pura coincidencia. Com veieu, la transformació és simplement brutal. O sigui, tot el que era... Estem dient que tota la zona aquesta, que és la tercera industrial, tot això, tota una sèrie de masos, doncs ara ha passat a ser entre Belvitge i tot el que és la zona industrial. Això ha desaparegut. Bé, que de fet sí que existeix, però sota de tots els edificis. Clar, això què implica? Doncs que comencen a desaparèixer trams.
d'aquí, d'això, Pont del Quillet, aquí al cementiri, doncs Sant Joan d'Espí simplement el cobreixen del tot. Llavors passa a ser oblidar-se perquè, de fet, era una nuig que feia tot això, tanta gent vinguda de fora que no ha tingut cap relació amb el canal, que ni ha viscut, ni sap què era, ni ha regat, ni ha fet res, doncs simplement era una molèstia i llavors va desapareixent per allà per allà. Sí, perquè això simplement molesta. I aquest doncs, és el passeig del canal de Sant Joan d'Espí. Doncs aquí, el 2008, sembla que ningú no se'n recordi de les coses, i el 2008 va treure un dictamen en el qual es diu que es preservi la memòria del canal de la Infanta. Perquè, clar, és que estava desapareixent, jo he vist tot això, que estava desapareixent a marxes forçades. O sigui, tot el que havia quedat, estava desapareixent, de tal forma que, la importància que ha tingut històricament el canal i resulta que aquí ningú no li diu ni àsia ni bèstia. O sigui, a veure si despertea d'alguna forma. I llavors es fa la Comissió Cívica del Patrimoni del Baix Llobregat, a partir del Centre d'Estudis del Baix Llobregat, i doncs queda també allà ficat. Amb la idea de construcció d'aquí de la remunta, jo que tinc allà el meu blog, allà per això, la tinc des del 2005, doncs, clar, jo és que vivia al carrer d'Igonya, de tal forma que jo també coneixia el que era el canal de la Infanta de tota la vida i la farum que traien tota la festa. Però clar, coneixia aquesta zona, que aquesta zona era l'última zona que quedava dins de la caserna, dins de la caserna de la remunta. O sigui, no era el que quedava. Clar, quan van dir, no, mira, és que comencem aquí, que anem a pisos, aquí pisos, vinga, tira-li pisos, això. Diu, però sabeu què és el que hi ha allà? Que us queden els últims 125 metres de tot això? A l'Ajuntament em va respondre, sí, però em van explicar la història que jo els estava explicant a ell, i em va dir, sí, però és que no es pot fer res. O sigui, s'ha d'anar fora. Diu, què? Que no es pot fer res? No. Sí que es pot fer. Que no vulgueu és una altra història. No em vingueu amb punyetes. I llavors vaig començar, vaig fer un article, el vaig enviar a l'Ajuntament, però clar, no només a l'Ajuntament, sinó a tots els mitjans de comunicació que se'm va ocórrer, a tots els partits de l'oposició, a Déu i son pare que vaig trobar. Què passa? Clar, no podien fer una callada per resposta, com solen fer normalment quan fas alguna història d'aquestes. Per què? Perquè es va moure tothom. Es va moure tothom i, escolta, aquí què passa? Aquí què passa? Llavors em va respondre. I no, és que no es pot. No es pot. És que el projecte s'ha quedat això. Bueno, la gent es va moure, es van trobar que de la nit al dia de trobar-ho així, l'havien tapat, l'any següent, doncs l'havien tapat, tenien per aquí tot això és a la part de Cornellà, i fins i tot van fer una manifestació sobre uns 50-75 persones que es van ajuntant allà, doncs van muntar la plataforma Protegim el canal de la Infanta i es van moure per allà i jo em vaig fer un far d'explicar el que era el canal de la Infanta doncs a les mitjans de comunicació i tot això. Però no només als mitjans de comunicació, que jo me'n recordo que en aquella època vaig haver d'explicar què coi era el canal de la Infanta a un regidor de Bellvitge. Dius, home, a veure, vale que no sàpigues molt de què va, però si és una cosa tan bestial, una infraestructura tan important, havies de tenir alguna idea, encara que sigui la feixa llarga, què era la feixa llarga. Doncs no tenia ni idea i vaig haver d'estar explicant-lo de què anava la situació. Doncs vam trobar que resulta que sota tota aquella terra que havia posat havia sortit els últims trossos que quedaven aquí, que el 1929 doncs els militars l'havien cimentat i l'havien convertit en pedra. I llavors... Això és la remunta. Sí, és la remunta, Era a tot allò que es veien allà, que per fer, diguem que per tirar endavant això, estaven obligats a fer una excavació arqueològica per veure què era el que sortia.
Sí, era la caserna, sí, era una caserna que de fet se mantenia tot això, perquè tot això, bueno, continuava fins a baix i tenia un tros per aquesta banda. I per aquí tenia, doncs, anaven amb els cavalls, aquesta banda d'aquí tenia un desnivell, doncs, cosa de 4 metres o cosa així, ara ho veurem, i llavors pujaven per aquí els cavalls i els hi feien tota la doma i tota la pesca. Però bueno, total, que els hi va sortir això quan no volien ni fer-lo, perquè de fet tenien l'obligació de fer-lo com sortia el projecte i s'ho havien passat pel forn. O sigui, que si no arribem a dir-hi-mu, això no ho fan. I bueno, vam treure això. Aquell pont, si veieu ara el pont, doncs això era tot el que era el canal, tal com ho teníem. Això era el pont que passava d'una banda a l'altra. I paral·lelament van portar des de la plataforma, que la formaven tota una sèrie d'entitats, el centre d'estudis, els centres d'estudis del Baix Llobregat, entitats de per on passava el canal de la Infanta, ho van portar al Parlament i el Parlament ens va fer una resolució sobre la declaració del canal de la Infanta com a bé cultural d'interès nacional. De fet, ens va donar la raó que havia estat el Parlament, mira, la resolució, el Parlament de Catalunya reconeix que l'àrea metropolitana de Barcelona, especialment la comarca del Baix Llobregat i la ciutat d'Hospitalet, tenen un gran deute amb el canal de la Infanta, obra cabdal per a la història, el desenvolupament i la qualitat de vida en aquest territori. O sigui que el Parlament dona la raó de que tenia aquesta infraestructura que era important per la història d'Hospitalet, i no només d'Hospitalet, sinó de Barcelona i tota la resta. I llavors miren a veure si estudiar la viabilitat d'incloure un expedient per a declarar bé cultural d'interès nacional en la categoria de monument històric. El que passa és que es van dir que no podia ser perquè estava molt fragmentat. I com estava molt fragmentat, doncs llavors no podien, i cada ajuntament havia de declarar-lo com de bé local. Què passa? Que cadascú posa passaport. Però bueno, vam aconseguir això. Vam aconseguir una modificació. Van aconseguir modificar la plena de planejament, el que en principi no, diguem que havia de desaparèixer, que això ho feia en plan, van aconseguir que encara es mantingués el que és el pont que tenim allà i que els edificis es tiressin més cap enrere per permetre la comunicació, diguem que van al manteniment del que és la traça d'això. Aquí veieu el pont, no anava a parar fàcilment les obres no anaven parant, que de fet de totes les àrees, o sigui, àrees residencials estratègiques que havia en aquell moment a Catalunya, l'única que no es va parar va ser aquesta. O sigui, dius, bé, ja podíem entrar aquí perquè la remunta, que havia de ser una sessió estat-estat gratuïta a l'Ajuntament, va passar a haver de pagar a l'Ajuntament 17 milions d'euros. Per què? Doncs no ho sabem, però la veritat. I a qui li va haver de pagar? Sí, l'Ajuntament va haver de pagar al Ministeri de Defensa. Sí. Bueno, i aquí veiem el que és la resta. De tenir això que passava per aquí, doncs bueno, van deixar una cosa similar a aquesta, i ara això és el que trobem a cada rei que vam aconseguir mantenir. Que aquí, quan estàvem en aquesta situació, tu arribes així i tocaves la volta. Aquí, ara t'arriba aquí. O sigui, tot això d'aquí està... I l'aigua per on va? L'aigua se suposa... No, a veure... L'aigua, quan estem dient de tot això, ja no passava l'aigua, ja s'havia tallat. En el moment que s'expropia, fan tallar, o sigui, tallen el que és el canal i cadascú ho fa una mica a la seva. Ara, el que és l'aigua on va, arriba fins a Cornellà, el que és la zona de l'Eroski, l'antic Eroski, doncs allà es desvia i llavors baixa cap a la vora del riu. Va per tot el que és vora del riu, passa per davant del que és el Camp de l'Espanyol i llavors va regar Cal Trabal i tota la zona aquesta. Tota la resta va quedar tallat. En algunes bandes es va anul·lar i en altres bandes simplement es va convertir en una clavera. Aquí el que van aprofitar va ser per passar les clavegueres dels edificis aquests i van posar per aquí tota una sèrie
de clavegueres, o sigui, d'embornals per aquí per agafar l'aigua. Però bueno, continuava cap allà. Perdona, Digues. potser no té res a veure, però el repartidor que diu que es diu repartidor perquè repartia l'aigua, Sí, però no té a veure. no té res a veure. No té res a veure. Vale. Era repartia l'aigua, però venia De dels plugues. Venia dels plugues, no venia de... Disculpa. Gràcies. El propietari del canal infantà, quan es sortia els d'això, no? El que controlava realment ja molins de rei, no podia haver fet alguna cosa per almenys... Eren els primers que volien vendre. Els propietaris eren els primers que volien vendre, perquè no podien cobrir-ho. No podien cobrir-ho, llavors ho treien de sobre. S'ho treien de sobre, per això que van ser els primers. De fet, quan vam fer nosaltres tota la història aquesta, doncs ens va sortir que nosaltres ens deien que érem uns romàntics que som truites. Perquè és el que volien, clar, tota la zona aquella doncs poder vendre. Bueno, tot això al final va servir d'alguna cosa, sobretot perquè Hospitalet va permetre que sortís tota una sèrie d'institucions, d'entitats que de cara a defensar el patrimoni que fins llavors no es movia, perquè ens vam trobar que a partir de fer el protegim del canal de l'Infanta, resulta que la gent va començar a sortir una quantitat de gent que havia viscut coses al voltant del canal de l'Infanta, que si jo m'he rentat, que si jo tenia, que si jo regava, que si jo havia banyat, que si meu pare, que si no això... I va aconseguir moure una mica totes les consciències i la gent va sortir a partir d'aquí tota una sèrie d'entitats de cara a defensar el patrimoni de la ciutat. No tot havia de ser dolent, clar. I bueno, doncs ara el que tenim és Sant Feliu, queda ara un tros a Cal Trabal, i bueno, doncs veieu per aquí tot el que queda, un mapa que vaig fer en el seu moment, doncs amb tot el que és la conca que era en el seu moment del canal de l'Infanta. Es va donar per fer alguns llibres, però bueno, tot això tampoc no s'ha servit de gaire, perquè, per exemple, teníem això que el 2015, que era un dels pocs trossos entre Sant Feliu i Molins de Rei, doncs que estava encara cobert i que encara estava bé. El problema estava que tenia de merda fins al... O sigui, tot el que era el llot tenia un pam. O sigui, d'aigua tenia un pam. Si hem dit que feia 1,5 metres, doncs tenia 1,25 o 1,30 m de llots, perquè no s'havien rentat, no s'havien tret els fangs des que s'havia... 819. De tal forma, això. I llavors què passa? Que quan van voler fer el cobriment de les vies de Sant Feliu, doncs el primer que els molestava era el que estava al costat de les vies. Ho van arreglar. I què passa? Que també el que deies tu dels propietaris. Els propietaris estaven bojos per tapar-ho. Perquè què passa? Si mantenies obert, per seguir donant el servei, havies de treure els llots. I els llots no els deixaven com abans, que era, si jo per aquí totes les terres aquestes, els treien i els deixaven aquí. No, ara això, com eren fangs tòxics, doncs això s'havien de portar tots els fangs de 25 o 30 anys, s'havien de portar a la depuradora i havien d'aboquinar per això. Què passa? En el moment que el tapen, bueno, no cal tocar res. Els fans tòxics. No, clar, fas directament una canalització, o sigui, talles l'aigua que entra, fas una canalització o un tub i tot el resta ho tapes. Ja, és pa soledat, no passa res. Aquí ja... I a sobre ho paga l'Ajuntament, o paga les entitats i tot això. Per això que els propietaris van ser els primers en voler-ho treure. Clar, i ara a sobre també està que si els canals d'aigua, que si estan a l'aire, que si perden aigua i tot això, doncs llavors a sobre tenen tota la pressió per aquesta banda. Però clar, aquest tenia, i si no, doncs aquest una altra imatge de la cosa, no? Però bueno, el 2015 era d'una forma i el 2023 doncs és una cosa totalment diferent d'un desastre. Bueno, clar, aquí el que ens trobem és que a vegades les mateixes institucions que estaven defensant el canal resulta que aquí no van dir res. Això cadascú... Això què és? Què? És el mateix. Això és Sant Feliu. Això d'aquí baix és Sant Feliu. Sí, quedava 1,5 quilòmetres i ara queda pràcticament mig quilòmetre, només de tapar. Però bueno, de totes formes, tot i això, tenim imatges tan maques com aquesta, que això és de Cal Trabal. Això és
les restes que queden encara de la sèquia de la Freixa Llarga, que està allà per quatre oms urbans que tal, però també dona servei al que és el camp. I clar, doncs dona aquestes imatges que ningú no diria que és d'un hospitalet actual. Tot això és civada. Civada? Sí. És civada i es feia servir per cervesa. Per no Cantraval, quina part? És al costat darrere de l'Hospital de Bellvitge. Entre el riu i l'hospital. Sí. I bueno, total, o sigui, com a conclusió doncs, podríem dir doncs, que és una infraestructura cabdal i oblidada, que va estar un motor de transformació econòmica i demogràfica, no hi ha hagut un altre, que el seu declivi va vindre justament per l'èxit que va tenir i la pressió urbana adjunta, i després, a partir de tot això, doncs, bueno, hi ha un patrimoni en risc i una memòria perduda doncs, que convindria recuperar. No? I llavors, per això, doncs, van fer el Protegim el Canal de la Infanta doncs, de cara a protegir el Canal de la Infanta. Així és que moltes gràcies i gràcies per poder fer-ho. Si teniu preguntes o això, ja em direu. Ara, el poc que està tot tapat, hi ha trossos que... A veure, dels 17 quilòmetres, 420 metres que tenia en el seu moment, ara deuen estar descoberts. A veure, de la canalització principal, perquè clar, hem de veure que no és el mateix el canal, que és el principal, que tota la xarxa de rec i de sèquies i de filloles i d'històries d'aquestes. Dels 17 quilòmetres només queden, doncs mira, te diré, uns 100 metres, crec que no arriba, el que és a l'entrada del cementiri de Montjuïc, justament al costat del cementiri hi ha un tros que es veuen allà amb uns arbres que estan tombats així, hi ha un tros aquest, i un tros que queda d'entre Molins de Rei i Sant Feliu. O sigui, estem parlant sobre uns 500 metres com a de tot això. Una pregunta, el camp de l'Hospitalet Sí. pot estar ja inutilitzat o encara que funciona com un claveguera? És com a claveguera. Sí, de fet, a veure, o sigui, el que és l'aigua que rega Cal Trabant ve de Cornellà. No ve del tram d'Hospitalet. Tot el tros d'Hospitalet està convertit en claveguera. Que a veure, si es volgués, que això no crec que ho facin, perquè aquí tenim un amor pel que és el patrimoni, diguem que hidràulic mínim, no és com a França, que quan tenen un regulat per allà, de seguida ja el mosseguitzen i el posen això, i molt maco, i passen barcos i tot això, es podria recuperar, perquè existeix tot ell. El que passa és que està convertit en claveguera. Clar, si converteixes en una claveguera, doncs ara per ara no té cap sentit, no? Bueno, sí, podria recuperar. Però igual que la desviació del riu Anoia i de la riera de Rubí havia de ser una cosa provisional, porta 57 anys de provisionalitat i és més, encara en foten més, i si mai passés alguna cosa i se'l veiés tallat, tindrien un seriós problema d'evacuació d'aigües de tot el que és tota la vall baixa sobretot l'esquerra diguem que del Rei Llobregat i Hospitalet i tot això, tindria un seriós problema si no funcionés aquest desviament. Però bueno, és el que hi ha. O sigui, haurien de fer una altra xarxa en el seu moment, doncs donar-ho, però en el moment que la gent deixa de fer servir el canal de la Infanta, deixa de tenir servei i passa a tenir un servei de claveguera. I com està. Jo tinc una pregunta. L'any quan es transforma en una claveguera, això deu ser en beneplàcit de la Junta de Regants. Deurien cobrar per donar aquest servei. Igual que ara cobren del mini transvasament del rec de l'Ebre, pel mini transvasament que cobren. No, de fet, a veure, no és que cobressin, perquè de fet és que ja era un punt de deixadesa. O sigui, els que fan els edificis, els blocs, doncs simplement agafen i posen el desaigua dels edificis, doncs el posen, potser no al canal directament, sinó que posen una de les sèquies, però la sèquia se converteix en una xarxa de claveguera. Ells no cobren per això, ells no cobren per res. Hem de comptar que del moment
En el moment que els expropien pràcticament, que els estan traient és una certa compensació, que no he trobat quina compensació podien tenir, però la seva major compensació era que els hi traien el merder de sobre. O sigui, aquest era el gran benefici que tenien els propietaris. Llavors, clar, en el moment que es diuen els propietaris, diuen, vale, ja està. Quan ven aquí del Tec la Sala, pot ser que hi ha un sifon que passa per sota les vies i passa a la banda sud? Sí. Sí. De petit, això. Bueno, és la primera foto. Amb el sifon, el carrer Glòria. És la primera foto que us he ensenyat. És la primera foto que us he ensenyat per aquí. Vols transformar en una claveguera de ciment. Bueno. O sigui, és el que estem dient amb aquesta. Clar, o sigui, per aquí passa i aquí al final doncs, arriba el que és a les vies, fa un sifó i passa a l'altra banda. I va passant diguem que per la vora dreta del tren. I arriba fins a les cotxeres del metro. No, Can Cotxeres no. Estem dient Santa Eulàlia. Santa Eulàlia. Això seria veient-ho des del Torrente Gornal. Diguem que en aquell moment, doncs sí, passa. Té un altre sifó que passa des de la zona de la Tec la Sala, passa per sota del Torrent Gornal i llavors continua per aquí. Que és la foto aquella que... Inclusive em sembla el cap de la xarxa de clavegueram, allà al carrer Glòria, quan volen desviar del canal... Sí, clar, perquè al final passa a ser una claveguera celobem. Llavors passa aquí. Aquí va ser una de les poques zones que va pagar, que va haver de pagar la Junta de Propietaris. Per això, aquí, les clavegueres no posa l'Ajuntament d'Hospitalet, sinó que posa Canal de l'Infant. Són de les poques, si les 2, 3, hi havia, algunes han desaparegut, són el que... Al final de la Rambla Solana, que està allà per Sant Miquel, Sí. hi ha un tros que està Sí, a veure, se suposa... Sí, no, hem deixat del tot. Tot i això, encara és el tros que queda més original. I crec que ja, des de l'Ajuntament de Cornellà, van fer un ple a partir del qual deien que sí que ho anaven a arreglar tot el sol, però en el moment que tinguessin calés. Clar, estem parlant que des del 2012 al 2013 no han tingut calés per arreglar tot el tros aquells. Que tot i així, alguna cosa sí que han fet en el tros que va des de la Ronda fins al principi de les Rambles Solanes. Han trepat allà una part dels sols que hi havia. Sí, no, hi estava. Sí, per això. Alguna? Digui. Entenc que encara funciona, però encara passa aigua. Sí, però és el que diem, que encara funciona des de... claveguera. A part de l'ús com a claveguera, el canal de la Infanta en si, que està tot entubat i tot tapat, està entubat, doncs funciona pràcticament fins al que era l'Eroski de Cornellà. I a partir d'allà ja desvia i baixa cap a baix. Una segona pregunta. Tot el que és el parc agrari del Llobregat, en quina aigua es rega? Aigua que pot venir... A veure, depèn. El que és de la... Clar, hem de comptar que ara per ara el parc agrari, el 99% està a la banda dreta del Llobregat i no a l'esquerra. El de la banda esquerra, el poc que queda, doncs encara rega amb aigua del canal de la Infanta i el de la dreta justament amb el del canal de la dreta, que està de millor. Sí, exacte. Això vol dir que el canal encara funciona, que porta aigua que es pot regar. Sí, de fet en reguen, però són, clar, d'aquestes 2.700 que hi havia com a màxim, 2.730, doncs ara n'hi haurà sobre entre 250, tot estirar 300. Per tant, hi ha algunes depuradores? No. Que passa que les depuradores que s'han posat en els trams dels rius, el riu Anoia, el riu Llobregat, això han fet que la qualitat de l'aigua que baixa pel riu, pels rius, doncs hagi millorat molt del que era allà. Amb tot, això significa que
que bueno, baixa el que baixa, o sigui, no és una aigua, diguem que per beure, però bueno, es pot aprofitar, que no és com anteriorment, que era tot, diguem que fet liquat. Si no teniu res més, doncs moltíssimes gràcies i ja sabeu que Moltes gràcies. a Brussel·les sempre ens estarem. Funcionant, no estic molt bé. Disculpa.